El grup especial de localització i rescat de l'ONG Intervenció, Ajuda i Emergències continua treballant a Turquia per a intentar rescatar víctimes del terratrèmol que el passat dilluns va tindre lloc al sud de Turquia i nord de Síria, deixant milers de morts. L'última notícia que ens arriba de l'equip de l'ONG Algemesinenca ha estat el rescat d'una xiqueta de 12 anys i el seu pare, després de 6 hores de treball intens per arribar a les víctimes atrapades a uns 4-5 metres després de murs de càrrega. El grup especial de localització i rescat, DIAE, al costat dels bombers del Consorci de València, han tret a superfície el pare i la xiqueta, un rescat que l'equip va celebrar amb abraçades i aplaudiments. Son las 7 de la mañana, nos encontramos en este momento, hemos terminado un pequeño reposo, descanso que hemos realizado de 3 horas. Es el primero que realizamos desde nuestra llegada. Y bueno, así, el día de ayer fue un día impresionante para nosotros. Iniciamos el día con el rescate de un joven de 26 años. Durante todo el día estuvimos trabajando, ayudando, intentando localizar víctimas, edificio tras edificio, todo el día sin descanso, y por la tarde todo eso llevó un éxito de poder localizar y poder rescatar a un padre de 55 años y su hija de 20. El rescate fue muy duro, muy difícil, mucho más que el de la mañana. Estuvimos 6 horas metidos dentro de los escombros para poder rescatarlos. La satisfacción de que estamos pudiendo ayudar el máximo posible en nuestras fuerzas a la gente y a los afectados. Y arrancamos temprano, con muchísimo frío en la zona, arrancamos temprano con ilusión y ganas. Seguimos a continuar intentando ayudar al máximo a los damnificados y ver si nos sigue acompañando un poco la suerte, aunque cada vez está siendo más complejo el poder encontrar gente viva, pero vamos a seguir intentándolo. Ja el dimecres havien aconseguit rescatar amb vida un jove de 26 anys en un edifici de la ciutat turca d'Adiyaman, una de les més afectades pel terratrèmol. A nuestra llegada a la ciudad de Adiyaman, llegamos a las distintas maniobras de rescate. Nos informan que somos el primer equipo internacional que llega al momento. Lo que tienen allí es solamente gente de Estambul, sin preparación, y que tienen localizado a una persona, a un varón joven de 26 años, que se encuentra atrapado, pero ellos no disponen de medios para poder sacarlo, que durante 2 días, sabes, el momento que se derrumbó el edificio, pero no pueden sacarlo en la zona muy arriesgada. Pues nosotros nos desplazamos, cuando llegamos a la zona valoramos la situación, vemos que la persona está enterrada entre los escombros y a una profundidad y un pie completamente entre varias vigas. Entonces proceder a liberar el pie y a partir de ahí hacer la extracción, una extracción muy compleja por el poco espacio del tipo de derrumbamiento que teníamos. Y se ha atendido ya por la ambulancia que se le llevó, realmente una rotura en la pierna derecha y una luxación en el hombro. L'equip de rescat, format per 2 equips canins i 12 voluntaris, va eixir d'Algemesí el mateix dilluns sobre les 2 del migdia per agafar un avió a les 6 de la vesprada en Madrid. Un avió que va retrasar la seva eixida per esperar-los. A la matinada ja estaven preparats per començar a treballar. Dins els actes per commemorar el centenari del naixement de l'escultor algemesinenc Leonardo Borràs, s'ha inaugurat al Cira una exposició en la que durant tot un mes es podran contemplar algunes de les escultures més íntimes de l'artista. Es tracta d'un recull de l'obra cedida temporalment per la família, altra cedida des de la Sala Leonardo del Museu de la Festa i altra pròpia del fons de la ciutat del Cira. Així, entre bustos, torsos i relleus, es pot veure en esta mostra l'Àngel Custodi de Terracota,
que Borràs va donar al Cirà en 2007, una maternitat, l'escultura Alexandre VI o una maqueta del monument de l'illa del Xúquer situada al Cirà, entre d'altres. Així, la mostra, situada en una de les sales d'exposicions temporals del MUMA, fa un homenatge des del Cirà a Leonardo, una ciutat on l'escultor va desenvolupar gran part de la seva trajectòria docent, ja que va exercir com a catedràtic de dibuix a l'IES José María Parra. En la inauguració de la mostra, ambdós ajuntaments van coincidir en la necessitat d'agermanar-se per rendir tribut a Leonardo Borràs per la seva gran tasca i per haver deixat amb els seus monuments dos ciutats més atractives. Sí, sí, la veritat és que ha sigut un goig col·laborar en el Cirà, com s'ha obert en seguida tot, evidentment, en moltes raons, perquè Leonardo va ser tant de temps així professor de l'institut i tantes relacions així, que era lo lògic que la celebració fora conjunta. I la veritat és que està quedant uns actes preciosos. Igual la setmana passada, dijous, també feren la inauguració allí, la taula redona que es va fer així mateix dijous, així. Ara esta, jo crec que la figura de Leonardo ho mereix, i el seu treball, la seva dedicació a l'art i al poble, en els dos casos, ho mereix, i per això té aquest plantejament que ens hem fet. Ara quedarà fer les dues rutes, tant en el GMSI com així, seguint les seues obres, que en els dos llocs mereixerà la pena, i en això completarem els actes en el que celebrem el seu centenari. Un goig, aquesta col·laboració en el Cirà, i com ens hem obert els dos a tot el que realment Leonardo mereixia. I la família, per suposat, perquè la seva generositat en les obres que ens han cedit, què menys. Per l'Ajuntament del Cirà és un honor poder celebrar el centenari del naixement de Leonardo, perquè apostem per donar màxima visibilitat als nostres autors i als nostres artistes. I més Leonardo, que és una persona que professionalment va estar molt vinculada laboralment així com a catedràtic de dibuix a l'Institut Josep Maria Parra de la nostra ciutat, i després perquè és un home que ha millorat la ciutat amb diferents peces, des de la reforma tan bonica que va fer del monument de la plaça de la Constitució fins al monument del riu Xúquer, més altres peces que ja comença el tema dels caselicis. També les diferents, ja fa uns anys tingué lloc una exposició en la nostra ciutat, crec que és la tercera vegada que es fa, i en aquest cas ha sigut una iniciativa molt bonica de col·laboració entre l'Ajuntament del Cirà, que la veritat és que té una sala de Leonardo Borràs que és una enveja, perquè és preciós la vida que hi ha darrere d'aquest fang i d'aquest ferro, i que ara la ciutat del Cirà tenim la sort d'una sessió que ens ha deixat els seus fills a la nostra ciutat, més a banda els fons que tenim nostres, la nostra ciutat, de poder compartir-lo durant este mes així en el MUMA, i tenim constància de que diferents centres educatius tenen molt d'interès en vindre, i bueno, juntament amb les visites escolars, la vida habitual, també tenim les dues, una ruta que si el GMSI també la feu, nosaltres també la fem, crec que és el dia 28, per la ciutat, perquè la gent conega un poc les obres que tenim de Leonardo. Un home que jo, com he dit, per a mi és molt de l'arrelament. Arrelament a la terra, al fang, als orígens, a la llengua, als personatges del País Valencià. I bueno, moltes gràcies per donar màxima difusió a aquest home, que s'ho mereix, això i més. Per la seva banda, els fills i filles de Leonardo Borràs, així com la resta de la família, van agrair als dos consistoris este reconeixement, que no fa més que mostrar com era l'escultor en el seu dia a dia. També han destacat les dues rutes que mostraran l'obra pública de Leonardo a les dues ciutats. La veritat és que realment molt contents i molt inesperat conforme ha vingut tot, i l'entusiasme que ha mostrat tant el Cirà com el GMSI per celebrar aquesta fita dels 100 anys del naixement del pare. I la veritat és que sí que estem molt satisfets i també molt agraïts. I agraïts perquè se celebra mostrant un poc el que era ell, el que li agradava a ell, que era doncs, això, doncs, és l'escultura, el treball, i per tant, doncs, contentíssims. Clar, una part important de l'obra de mon pare està als carrers. Així tenim l'obra un poc més íntima,
però als carrers, especialment al Gemessí, però també al Zira, tenim molta obra d'ell i obra de dimensions considerables. I clar, està bé també aquesta idea de les rutes, de partir de, com a excusa de visitar uns museus, visitar també uns pobles, tant el Zira com el Gemessí, i donar també pues, una mirada diferent al poble a partir d'això. Les rutes tindran lloc el dissabte 18 de febrer en el Gemessí i el 25 de febrer en el Zira. María José Marco ha estat la guanyadora del 28è Premi de Pintura Ciutat del Gemessí amb l'obra Oxitocina. Així ho ha decidit el jurat reunit el passat dijous, que per primera vegada tria l'obra d'una dona com a guanyadora d'este certament nacional. A més, els exèrcits han sigut per a Miguel Oñate, Meri Sales i Isabel Gómez. El jurat, format per Svitlana Davidenko, del Museu Nacional de Kiev, Rocío de la Villa, comissària i de la col·lectiva Portal d'Igualtat, Esteve Adam, pintor, Antoni Barroso, artista i comissari, i Esther Alba, comissària i vicerectora de Cultura de la Universitat de València, faran una primera selecció amb les 30 millors obres presentades i ara han escollit este quadre com a més destacat. Han ressaltat el gran nivell del certamen. Actually, I'm so impressed because the selection very good, and actually many artworks looks amazing in Rio, and I'm very happy to be here, and this is honor to for me to be a part of jury of Alchemy. Diu que li pareix estupendo com veure les obres al natural, que guanyen molt, perquè ell és... Diu que li pareix molt interessant la selecció que han fet el jurat, ja que veure-les al natural, ja que ho elegeixen de manera la fase prèvia online, al veure-les al natural es guanyen moltíssim. I ella, que és experta, perquè ella és directora d'un premi en el seu país, a Ucrània, per al Museu Nacional de Kiev, que per a ella és un honor estar així com a membre del jurat. Les obres guanyadores, junt a la resta de finalistes, es podran veure a partir del 24 de febrer, dia en què es lliurarà el premi en la sala d'exposicions del Casino Liberal. L'Ajuntament ha començat ja les actuacions de millora al carrer del Marquesà de Llombai. Actualment s'està duent a terme un treball de poda i tala d'arbrat al carrer de Marquesà de Llombai, al grup José Sales i adjacents del barri del Raval, per tal de solucionar el deteriorament de les voreres que les seues arrels estan causant i reposar arbres envellits. Esta actuació està marcada en un projecte de reforma de la zona verda d'este carrer que engloba la poda i tala d'arbrat progressiva, junt amb les obres de reparació a les voreres afectades i la posterior plantació d'espècies adaptades a l'espai actual. La regidora de Parcs i Jardins, Palma Gido, ha informat del pla de gestió d'arbrat que pretén els arbres que es planten estiguen adaptats a les necessitats espacials. Vamos a empezar una reforma en toda el área alrededor de los edificios del Raval, porque bueno, el arbolado también se tiene que planificar, sobre todo en el área urbana, y a veces se plantan árboles que crecen en exceso, las raíces deterioran las aceras, las levantan y dificultan el paso. Y bueno, al final se trata de hacer una intervención global desde parques y jardines en toda el área, talando el arbolado también que esté enfermo, muy deteriorado, con peligro de caída, sustituyéndolo por otro en las zonas que creamos pertinentes y sobre todo, pues ya te digo, mejorando el acceso por las aceras y calzadas, arreglando todas las zonas dañadas. Para ello, para planificar este tipo de crecimiento arbolado, porque sí que es cierto que las zonas verdes deben de crecer dentro del casco urbano, estamos trabajando en un plan de gestión de arbolado para que no pasen estos problemas en el futuro o intentar evitarlos, eligiendo mejor las especies que se plantan y sobre todo haciendo unos alcorques que estén adaptados al tamaño futuro que puedan coger esos árboles. Así creemos que podemos evitar este tipo de problemas en el futuro, en el que las aceras se vean deterioradas hasta este punto y tengamos que hacer unas intervenciones así. Así procuramos mejorar el futuro de nuestra ciudad, haciéndola más verde, más sostenible, pero sobre todo intentando evitar este tipo de problemas a los vecinos y vecinas del Gemessí. Les obres d'actuació ja estan en marxa. Els empresaris del polígon de Pepe Miquel han aprovat en assemblea la constitució de l'entitat de gestió i modernització per la que regiran a partir d'ara, seguint així el camí que ja va començar fa uns mesos el polígon de Cotes.
En l'Assemblea han votat i aprovat tota una sèrie de propostes relacionades amb la creació, el funcionament i el futur de l'organització, com van ser els estatuts, els càrrecs de la Junta Directiva i el pressupost de l'any 2023. Este nou organisme estarà presidit per Mario Juan, de l'empresa Agriconsa, que, junta a una junta directiva, desenvoluparà tota la tasca que es porte a l'objectiu final. Esta nova entitat suposarà una sèrie d'avantatges i oportunitats, com ara majors inversions públiques, obtindre la categoria de nivell avançat i començar el camí cap a la declaració del GMSI com a municipi industrial estratègic. Pues es la segunda oportunidad que tenemos de crear un área industrial con una entidad de gestión. Una entidad de gestión de modernización de infraestructuras de un polígono, al final no deja de ser una comunidad de vecinos en la que todos los propietarios pues tienen que tener voz y voto y encaminarse a autogestionar ciertas cosas que puedan hacer en el polígono y colaborar esta entidad privada con el ayuntamiento como entidad pública de la mano en todo lo que sea pues esta mejora de infraestructuras y modernización de esta área industrial. Es la segunda oportunidad porque ya tuvimos una primera experiencia con Cotes, que convertimos de entidad de conservación a entidad de gestión, y en este caso el turno es para Pepe Miquel, que como novedad pues entra de lleno a ser entidad de gestión siguiendo, ya digo, el ejemplo de Cotes. Así que hoy estamos en la asamblea en la que se votará y se decidirá si todos los miembros o la mayoría de los miembros y de las empresas del polígono deciden que esta entidad de gestión vaya adelante y por lo tanto el área industrial pueda optar a mayores y mejores ayudas por parte del IBACE, del Instituto de Innovación Valenciano, que nos hace llegar a través de la Consellería de Industria grandes ayudas cada año para mejorar nuestras áreas industriales y los servicios al final de los que pueden disfrutar sus trabajadores y trabajadoras. Pròximament, en un plenari, les diferents forces polítiques de la ciutat hauran d'aprovar la creació d'esta entitat de gestió i modernització i, posteriorment, l'alcaldessa de la ciutat, Marta Trenzano, i el president Mario Juan signaran l'acord de col·laboració. La regidoria de promoció econòmica amb l'Agència de Desenvolupament i amb la col·laboració de l'Agència de Promoció del Valencià, Aviva, han portat endavant una campanya per a promocionar la fogasseta, un dolç típic que es pot trobar als forns i pastisseries de la ciutat. La campanya s'ha materialitzat en un fullet que conté, entre d'altres, la receta de la fogasseta, el conte L'invent de les fogassetes, creat expressament per a l'ocasió per Enric Lluch, i un llistat de forns de la ciutat on es pot comprar este dolç. Tot això il·lustrat per xiquets i xiquetes de 5è i 6è de primària que han participat en el concurs de dibuix de la fogasseta. Al Saló de Plens es va presentar la campanya i es van lliurar els premis del concurs. Adrià Alonso, Giranzú Herbàs, de 6è de l'Escola Pia, han il·lustrat el conte i Norma Mascarell, del 5è del Col·legi Cervantes, ha estat la guanyadora i el seu dibuix és la portada d'esta iniciativa. La regidora de Promoció Econòmica, Palma Gido, s'ha mostrat satisfeta i agraïda perquè aquesta iniciativa, que va començar amb una idea d'una il·lustració de la fogasseta, s'ha convertit en tota una campanya de promoció d'aquest dolç típic del GMSI que ha involucrat els centres educatius, els forns locals i l'escriptor Enric Lluch. Agradecer la participación de todos los escolares que han invertido un ratito de su tiempo en crear estas obras de arte. Dar la enhorabuena a Adrián, a Iranzu y a Norma por la portada tan bonita que nos ha hecho, pero además por ilustrar el cuento. Creo que es una forma de redondear muy bien la campaña porque tenemos a un autor veterano con el renombre que tiene Enric Lluch, ¿no? con las nuevas generaciones y los nuevos autores o los nuevos artistas que podamos tener en el GMSI. Así que yo creo que es una forma muy bonita de relacionar intergeneracionalmente en una misma actividad. De lo que se trataba precisamente es de afianzar esta tradición nuestra, que es los fogasetes que están en nuestros hornos, y crear esta campaña para darla a conocer a la gente más joven, pero sobre todo para ponerlo en valor. Tenemos un patrimonio gastronómico que también desde la Concejalía de Promoción Económica queremos poner en valor y en su sitio, en su peso. La campaña también ha contado con la colaboración del artista local Gemal Puente. El Museu de la Festa acull la mostra Luz i Sombras, una exposició organitzada pel Taller d'Art de Caudete i que arriba al GMSI de la mà de l'associació L'Ullal Cultural.
Es tracta d'una exposició col·lectiva de 23 artistes d'art contemporani que aporten la seva capacitat de creació i experimentació a partir de textos i reflexions al voltant de la llum i les ombres. Són interpretacions completament lliures que converteixen l'exposició en una mostra rica i heterogènia. Pues mira, Luz y sombras es una muestra de arte contemporáneo y están implicados 23 artistas. Entonces, la mayoría de los artistas lo que hacen es unirse a un proyecto que se plantea desde fuera, que se llama Luz y Sombra. Y a partir de unos textos y de unas reflexiones, ellos interpretan cómo se puede vivir la luz y la sombra desde distintos puntos de vista. Puede ser desde el interior de una persona, o puede ser desde el punto de vista físico, o estético, o lúdico. Es un placer compartir todo lo que ellos nos muestran, ¿no? Pero no hay un límite o un patrón que tengan que seguir. Bueno, som un grup d'amics, realment ho organitzat el taller d'arte de Caudete i organitzen companyia del taller l'Ullal Cultural. És una exposició de 23 artistes, que som un col·lectiu que es posem de vegades, i aquesta exposició ja ha estat en altres llocs i gràcies a l'Ullal Cultural i a l'Ajuntament i al Museu de la Festa l'hem portat així al Gemessí. Entre els 23 artistes que participen es troba l'artista algemesinenc Xavi Ferragut, que aporta dos retrats fruit dels seus viatges al continent africà. Bueno, Xavi es una persona para nosotros muy especial, sobre todo porque se ha implicado en que esta muestra viniera aquí. Él ya colabora con nosotros desde hace más tiempo y ha participado en otras obras y en concreto está muy implicado con dos asociaciones, con la de los saharauis, y su objetivo también es visibilizar a esos colectivos que todos sabemos que tienen dificultades para vivir el día a día. Els quadres són d'altres exposicions que jo he fet, en concret una que vaig fer en els saharauis, d'ací del Gemessí, i un altre quadre que és d'una associació de València que es diu Formació Senegal, en els quals vaig estar una temporada allà en el Senegal, vaig conèixer la gent allí i són retrats de gent d'allí. Per la seva banda, el regidor de Cultura, Pere Blanco, es va mostrar content de poder acollir esta proposta que ofereix una nova visió de l'art a la nostra ciutat. Sí, la veritat que sí. La Porta Lluïa al Cultural és una proposta del col·lectiu d'artistes de Villa de Caudete i agrair la proposta. Vull dir que no és molt habitual que els propis artistes oferisquen la possibilitat d'exposar. La veritat és que en les condicions en què ho fan, venen i t'ho posen, i és que sempre està bé, i sempre obri el ventall d'opcions i ensenya altres coses, que sempre són benvingudes. En aquest sentit, pel museu és un goig. Més col·laboració i sempre està obert. Julio, ja ho sabeu, que és proposar-li i si li cap, ahí estem, que no sempre passa, que cap diga, perquè la cosa va com va. Agrair-los a ells l'oferta i a Juli i a la gent del museu la col·laboració que sempre posen i a ells mateix que han fet també la pròpia instal·lació dels quadres. Què més es pot demanar? A disfrutar-la i convidar tots a que vinguin a veure alguna cosa nova. L'exposició ja s'ha inaugurat i es pot visitar a la segona planta del Museu de la Festa. Els majors de la nostra ciutat també han celebrat el Dia de Sant Blai. Com ja és tradició, el dia 3 de febrer els algemesinencs celebren la festivitat de Sant Blai berenant xocolata amb rotllo, que anteriorment ha estat beneït per cuidar les nostres goles en els freds dies d'hivern. L'Associació de Jubilats i Pensionistes celebraren esta jornada, una bona forma de reunir-se tots davant una tassa calenteta de xocolata i un trosset de rotllo de carabassa. Ja feia uns anys que amb el Covid esta celebració s'havia reduït a repartir el rotllo i una barreta de xocolata entre els assistents que se ho emportaven a casa, però enguany de nou tornaren a reunir-se per berenar tots junts. Així, al Casal Fester, centenars de jubilats passaren la vesprada de divendres a berenar rotllo i xocolata que la Junta de l'Associació havia preparat per a tots. També alguns regidors de la Corporació Municipal es van arrimar per estar al costat dels jubilats i pensionistes en esta vesprada festiva.
Algemesí ha celebrat un any més la festivitat de Sant Antoni, patró dels animals. Les fogueres iniciaren els actes festius en honor a Sant Antoni en el mes de gener. I el diumenge, com és habitual, va tindre lloc la benedicció dels animals a la plaça Major. Organitzat per la regidoria de festes amb la col·laboració de diferents associacions de la ciutat, este acte va guanyant cada any més adeptes. Des del parc Bernat Guinovart, al so del tabal i la dolçaina de l'Emtid, acompanyen una gran quantitat de cavalls que des de fa uns anys venen de diferents punts de la comarca i obrin la desfilada fins a la plaça Major. Després, com ja és habitual, s'uneix tota classe d'animals de companyia i altres més exòtics. Tots reben la benedicció baix l'atenta mirada de molts veïns, sobretot menuts, que no volen perdre's l'espectacle.